Bona tarda. Avui farem una coreografia que parla d'un tauró petit. En anglès, per això, la cançó és en anglès i diu Shark. Shark, baby, shark. Vosaltres que sabeu una mica d'anglès, baby vol dir petit, doncs baby shark, un tauró petit, molt simpàtic. Com que no tenia cap tauró, he trobat un dofí. Veieu el dofí? Però us l'ensenyo perquè el dofí té una aleta dorsal, que és el que nosaltres farem. Farem com si fossin petits taurons que es belluguen dintre del mar, que neden i s'ho passen molt i molt bé. Sí? Aquesta aleta dorsal nosaltres la posarem amb la mà o amb les dues mans. D'acord? Vinga, us començo a explicar. El primer moviment fa cames separades i movem la cadera amb les mans en forma d'aleta dorsal a la cadera. I 1, 2, 3, 4. Molt bé, tornem-hi. 1, 2, 3, 4. Amb aquest moviment de talons que ja coneixeu. 1, 2, 3, 4. Molt bé. No deixem d'ajuntar les palmes de les mans i anem amunt. 5, 6, 7, 8. Sí? Una mà a l'espatlla dreta, esquerra, dreta. Primer, cadera dreta, esquerra, espatlla dreta, esquerra. Tornem i li posem els talons. I 1, 2, 3, 4, canvi. 5, 6, 7, 8. I ara posem l'aleta del tauró a dalt de tot. I deixem caure un braç i deixem caure l'altre. A veure, fem aquest trosset que és al principi de la coreografia. I talons. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Aleta de tauró. Deixa un braç i deixa l'altre. Vinga, l'última vegada. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. A dalt, un braç i l'altre. Molt bé. Continuem. Ara obrim les cames en segona posició, que ja ho sabeu, i pie. Posem les mans aquí d'aletes i tanquem el genoll. Obrim, tanquem i tanca el peu. I tornem-hi. Obre, tanca. Sí? Recordeu aquest moviment que fèiem? Segona, obert, endeor, endedant, endeor i tancar. I obrim, tancar, obrim i tancar. I obre el peu, punteta, taló, primera i un, dos, tres, punt. Recordeu que els moviments s'han de fer en plié, ben doblegats els genolls, sí? A veure, ho podem fer amb les mans aquí, o podem fer amb les mans aquí, com us vagi millor. I un, dos, tres, tanco, un, dos, tres, tanco. Molt bé. Després, fem un pas davant i ens mirem de perfil a la càmera. I de perfil a la càmera. A la teva càmera. I pots fer les mans com vulguis. Així, obertes, amb els dits, com vulguis. Vinga, i tornem. Un peu i un peu. Ja sabeu que quan estem de perfil sols es veu un braç i una espatlla. Anem a ajuntar el moviment. I un, dos, tres, tanca. Un, dos, tres, tanca. Un, i pum, tancarem els braços i farem dos moviments de cap. Ha, ha. Sí? Amunt i amunt. Una mica així amb el cos inclinat i un, dos. Molt bé, anem a practicar una mica aquest moviment, a veure què tal ens surt. La primera part. A veure aquí. La primera part, sols aquest trosset petit. A veure, una mica més fort. A veure, mira. Ara. Que se senti una mica més fort. A veure si es pot sentir una mica més fort. Us agradarà molt, eh?
Què tal aquest primer moviment? El repetim una vegada? Vinga. Preparats? Tothom al seu lloc? Una vegada més? Vinga, una vegada més. L'última ja. I continuem una miqueta més. Molt bé, una miqueta més, vinga, un pas, un moviment més i ja que es veu tenim, fixeu-vos-hi. Ens posem la mà dreta al cap, com si fos la nostra aleta dorsal per bellugar-nos a dintre el mar, i l'altra mà a la cadera, però una mica oberta al genoll, ai, al colze, perdoneu, al colze una miqueta obert, i l'aleta amunt, i fem un pas a la dreta i tancar, un pas a la dreta i tancar. Canviem de costat i canviem el braç. I pas, tanca, pas, tanca. Recorda que aquest braç de darrere no el tinguis tancat. El colze d'anar darrere com si fos una altra aleta, eh? La dorsal i aquesta enrere, no tancada, oberta. A veure. Aleta dorsal i dues poses a la dreta. Un, dos. Canviem. Un, dos. Tornem-hi. Ben amunt, eh? Ni en el front no. I a la coroneta tampoc. Una mica al mig, que quedi l'aleta ben alta. 7, 8 i 1, 2, canvi. 1, 2. Molt bé, ho tenim. I ara farem 4 passes d'esquí girant. 4, 1, 2, 3, 4. Sí? Això ho havíem practicat, eh? La volta girant, el pas d'esquí girant l'havíem fet alguna vegada en diagonals. Per tant, es tracta de fer el pas d'esquí, que ja el sabeu, que ja el feu molt bé, però fent una volta. I 1, 2, 3, 4. Molt bé. Una vegada més la volta, vinga, practiquem. 1, 2, 3, 4. Molt bé. Vinga, doncs juntem aquest trosset de l'aleta que anirà dintre el mar. 1, 2, 3, 4, 5... 6, 7, 8 i 1, 2, 3, 4 i ara molt fàcil, dos salts obrint les cames, 5, 6, 7, 8, molt bé, dos salts obrir, tancar, com si féssim una eixa, P, obrir, tancar i sempre plié, doblegar una miqueta els genolls. A veure aquest moviment, vinga, el practiquem un parell de vegades i 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Heu de pensar que després de la volta ja saltem. Saltem. Vinga, una altra vegada. I després ho fem amb música. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Voltes, pas d'esquí. Pam, pam, ta, ta, ta. Molt bé. Vinga, a veure amb música aquest trosset, eh? Aquest trosset i ja ho tenim que gairebé tot. Yeah.
Què tal aquest salt? Com un jumping jack, com un saltet amb dos peus. Obre, tanca, obre, tanca. Anem a fer una vegada més aquest trosset. Nou. Preparades? Molt bé, doncs ara anem a fer-ho tot junt i ja ho tenim quasi bé tot. Preparats? Vinga, tothom al seu lloc. Ja ho tenim tot. Ho tornem a fer i la segona part de la cançó és els mateixos moviments però més ràpids. Vinga, una vegada més. La primera part. Yeah.